La modificació que inclou aquest decret no és més que la pròrroga que s'atorga a les entitats proveïdores de la xarxa de serveis socials d'atenció pública per tal que adeqüin les seves instal·lacions i compleixin els estàndards de qualitat exigits. Si volen continuar disposant de places públiques finançades per la Generalitat, hauran d'acreditar que compleixen amb aquests mínims. El que a primer cop d'ull podria semblar una mesura de flexibilitat, en realitat és l'evidència que aquest govern, igual que l'anterior, no sap com afrontar el repte social que se'ns planteja. La manca de previsió i de visió a llarg termini i, sobretot, la manca d'inversió han generat deficiències estructurals difícilment corregibles amb pròrrogues com aquesta. L'administració no ha programat ni partides, ni auditories, ni adequacions necessàries i qui se n'ha ressentit ha estat l'usuari final. En comptes d'anticipar-se, de preveure els governs de la Generalitat tota la situació, viuen al dia, defugint la realitat i ara també, i sobretot quan afecta determinats col·lectius, condonant deutes amb percepcions indegudament percebudes. Són experts esquivant responsabilitats pròpies i encobrint les dels que suara tenien els seus socis de govern. Experts en fer sargits provisionals per sortir del pas. Aquesta pròrroga, de fet, no l'acompanyen d'un desplegament eficaç de mecanismes de control, malgrat que s'ha evidenciat que són imprescindibles. No hi ha cap voluntat real perquè les entitats beneficiàries retin comptes ni un compromís pressupostari ferm que garanteixi recolzament tècnic i administratiu. Les exigències tècniques, estructurals i financeres per adequar instal·lacions poden tenir un cost molt variable i desigual segons la comarca, el nombre d'usuaris, la densitat poblacional o els recursos existents. Aquest decret és insensible a la diversitat territorial del país, no aporta fórmules de suport addicional per a zones econòmicament més fràgils, ni finançament extraordinari que doti d'oportunitats ajuntaments i entitats petites que no poden competir ara mateix amb la resta. S'evidencia, per tant, la seva desconnexió del territori i amb la realitat. No saben què és l'equilibri territorial. Ignoren que imposar requisits uniformes d'adequació a tot Catalunya sense tenir en compte contextos i idiosincràsies genera desigualtats i discriminacions. L'equitat territorial no entra dins els plans d'un govern que presenta pròrrogues en comptes de plans de xoc amb dotació pressupostària. Votarem favorablement aquest decret llei per responsabilitat i per compromís amb els nostres avis, tot mantenint l'esperança que el poble de Catalunya no els doni cap pròrroga a vostès ni al seu mal govern.